Passen 5 minutets del punt de 2 quarts de 6 de la tarda. Seguim, com dèiem, en plena setmana de Carnaval. I si ahir nosaltres érem a Reus, avui ens desplacem fins a Tarragona, on enguany es recupera el Carnaval als carrers. De fet, ara mateix, als estudis de Radio Ciutat de Tarragona, ens hi espera un company apassionat del Carnaval, especialista del Carnaval tarragoní. I un any més en dona cobertura. Adrià Recasens, bona tarda, bon dimarts. Escolta, ja vas caracteritzat? Ja vas amb una màscara d'aquestes de Carnaval? Bona tarda, Edu. Doncs sí, perquè ja estem en la setmana forta del Carnaval i avui fem honor a les màscares, que és un element indispensable doncs, del Carnaval i amb molta història. Ah, fantàstic, molt bé. Escolta, em penso que ara mateix estàs molt ben acompanyat dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com disfrutes, És que com, David, tu passes, Per l'Adrià Recasens, Carnaval és l'essència de tot. Vull dir, no existiria res si no hi hagués Carnaval. Escolta, em penso que tens ara aquí gent que fa bandera així en majúscula del Carnaval, com tu. I tant que sí, les comparses que s'ho curren molt i estic molt ben acompanyat, com deies, en aquest cas, doncs, en representació de les dues comparses guanyadores de la passada edició del Carnaval al 2020, que són doncs, Color Fantasy i Disc 45, i per això saludem els nostres convidats, a l'Òscar Urgell de Color Fantasy, molt bones, benvingut. Molt bona tarda. I el Daniel Bailo de Disc 45, molt bones, benvingut. Ara ho dèiem, doncs, enguany s'organitza el primer ball de màscares de Tarragona, organitzat conjuntament doncs, per aquestes dues comparses. I, bueno, expliqueu-nos, Òscar, com va sorgir aquesta idea? Bueno, pues això, com ja va passar l'any passat, que ens vam quedar sense Carnaval i durant tot aquest any hem tingut molt de temps de pensar i de fer coses, aprofitant molts dels actes que hem compartit amb Disc 45, pues va sorgir a un festival d'estiu d'una feina que vam fer junts. I aquí jo és que, clar, com el Dani, no és passar-li la pilota, però com el Dani té tantes imaginacions i tantes coses al cap per fer pel Carnaval i per la ciutat, jo m'agradaria que ho fes ell en primera persona. És d'aquestes coses, Dani, que ha servit per a positiu, la pandèmia, per rumiar, reflexionar, pensar, innovar. Sí. Això, com ha dit l'Òscar, va ser una idea que estàvem treballant d'alguna manera, portant les barres del Festival d'Estiu d'aquí de Tarragona, o sigui, del Festival d'Estiu, sí, d'aquí de Tarragona. I, bueno, d'alguna manera estàvem pensant una mica a veure què podíem fer perquè aquest Carnaval, que suposadament encara no sabíem si es faria o no, tingués un acte nou. I aprofitant que ens portem molt bé i tenim molta sintonia, vam pensar en que podríem crear un acte que es quedés ja instaurat. Instaurat. Esperem que sí. I per compartir les dues comparses ja per sempre, encara que aquest any que ve regnem juntes, esperem. Vale? Però que encara que siguem comparses diferents, que tinguéssim aquest vincul durant anys i anys. Llavors va sorgir la idea d'aquest ball de màscares, pensat principalment per a tota la ciutadania. És a dir, la nostra idea principal no era fer un acte més per a les comparses, sinó era proposar un acte nou per a aquells ciutadans que no estan vinculats directament amb el Carnaval, tinguessin algun acte en el que poguessin participar de manera directa. I ara ho dèiem, doncs, que aquests balls de màscares es remunten a temps ja passats, a les corts, a l'aristocràcia. Bueno, sí, el concepte de ball de màscares no ens agradaria que s'utilitzés com inicialment se va utilitzar el concepte Venècia, perquè no és un concepte venecià, però és que com moltes persones ho associen amb aquest concepte. I, de fet, bueno, és el que és el tema de la clandestinitat, la luxúria, el secretisme, no? I, bueno, doncs, el que és, òbviament, el concepte de la màscara en si, doncs, et dona aquesta intimitat, que és el que volem extrapolar el que és a la gent que sí. Assisteix, no? És a dir, sobretot, efectes de... Bueno, doncs un acte molt exclusiu, amb un dress code tipus còctel, amb un edifici aquest any, entenem que molt emblemàtic, a la Rambla de Tarragona, a casa Joan Miret,
I, bueno, pues, com ha dit el Dani, oberta a la ciutadania. És a dir, el carnaval no el copa ni la pluma, com ha sortit ara, ni la sàtira, sinó és de tothom. I bueno, no tothom estan apuntades a les comparses de la ciutat. Senyor Urgell, però més intimitat encara, ara que feia servir aquest terme, intimitat, quan portem la intimitat de les mascaretes ja que ens estan ocultant des de fa 2 anys, més intimitat encara hi ha d'haver? Bueno, jo el que dic és que abans, mira, jo sóc una persona que quan porten el que són les màscares o la mascareta, diem mascareta i màscara, la mascareta, i jo ja no conec i de vegades me saluden fins i tot amics molt propers, dic qui ets, no? I jo esperem que això, bueno, doncs a veure, ens ha acompanyat, que òbviament amb exteriors no s'ha d'utilitzar la màscara i el que és aquesta festa, pues, gran part d'aquest acte que estem organitzant se celebra en un exterior i, per tant, pues, òbviament, bueno, lluirem les nostres màscares. No? Jo avui he portat la de la meva filla perquè no vull revelar la que va fer ahir al col·le. Dic, papa, porta-la per la ràdio. I dic, bueno, i és aquesta que li hem posat aquí al vídeo. Ah, molt bé. Exacte. Perquè això, bueno, doncs tothom diu, ostres, quin traje me posaré, no? La veritat és que és molt... La veritat és que estem al·lucinant una mica perquè què me pondré, què me dejaré de poner, què màscara, què altra màscara, d'on compro màscares, com me la hago. Llavors això el que fa és que, bueno, doncs aquesta bueno, doncs màgia que potser aquest ball de màscares volem donar, doncs a... la gaudeixi en aquesta nit. Amb la qual cosa penso que això de les màscares que dius, bueno, doncs intentarem torejar-lo una miqueta. De moment el que sí que podem fer és un balanç molt positiu, perquè per ser un primer acte, en seguida es van acabar les entrades. Com ho valoreu en aquest sentit? I quina era la dinàmica? Els preus, els requisits per participar-hi? Sí, mira, nosaltres ens vam sorprendre un munt. Sí que és veritat que era un acte de nova creació, llavors sempre crea una mica de dubte, perquè clar, també pensa que aquest acte, en un principi, quan veus el preu que té aquest acte, clar, també penses, ui, què passarà aquí? Bé, aquest preu no és un preu, diguem, econòmic, però clar, implica tot el que passarà dins del Ball de Màscares. Pensem que dins del Ball de Màscares es dona de sopar a la gent. Pensem que dins del Ball de... Bueno, ho resumeixo amb una paraula. Dins del Ball de Màscares no cal que ningú porti la cartera. Es paga per adelantat en aquest sentit els 50 euros. Quant de temps heu estat treballant-lo? Perquè suposo que no ha sigut fàcil. Pues mira, des que vam començar... O sigui, des que vam tindre la idea al festival d'estiu aquest estiu, vam acabar el setembre... Hem de reconèixer també que hem tingut l'ajuda de dues persones que per nosaltres han sigut fonamentals en aquest projecte, que és la Carme i la Eva, que sense elles no haguéssim pogut portar això endavant. I bueno, elles han estat amb altres projectes i quan hem terminat aquests projectes estem parlant de 5 mesos de preparació en aquesta primera edició, perquè clar, és una mica difícil trobar el lloc, trobar el què, el com, el quan... com portaven aquest projecte a fer una realitat. I esperem que aquest any pues, la gent quedi contenta amb el resultat. És un primer any, també demanem una miqueta de... comprensió. De comprensió. Sí, i, bueno, i de cara a edicions posteriors, perquè estem disposats a fer-hi, també acceptem qualsevol tipus de... de crítica, de millora, sempre que sigui constructiva. Exacte. Que per criticar estem tots. Recordo que l'última vegada que vau vindre, en aquest cas en el Bon Dia Tarragona de Ricard Lagoz, avançàveu, no?, que seria en un espai emblemàtic. Ara ja vam saber des de fa un temps que era la Casa Joan Miret. No sé si havíeu buscat altres espais o per què us vau decantar concretament per aquest. Bueno, entenem que hi havien 3 espais dins de la ciutat que poguéssim acollir aquest event. Sobretot el que buscàvem era un tema exclusiu i que acompanyés el que és la temàtica. Òbviament, hi havia molts llocs per ubicació, podries fer-ho a qualsevol hotel, però no portava el que és el glamour en si de lo que és l'edificació. No? Repeteixo, hi havia 3 emplaçaments i finalment ens vam decantar per això, perquè en principi doncs, ens van facilitar molt les coses, ens estan facilitant molt les coses i d'altra banda doncs, als altres llocs era més engorrós organitzar-ho tot. Per la gent que no ho conegui, la Casa Joan Miret doncs, té grans salons que permeten doncs, desenvolupar aquest sopar, aquest ball de màscares. En què consistirà exactament? És dijous a la nit? Recordem l'hora i com anirà tot plegat la dinàmica?
Bueno, pues dijous a la nit, a les 21 hores s'obriran les portes, hi haurà una recepció amb tot el que suposa això, un còctel de benvinguda, música ambient, no faltarà de res. Després, posteriorment, bueno, passaran sorpreses, però no les puc dir ara aquí. Perquè si no ja no, ja no seran sorpreses. Ja no seran sorpreses. Home, no, però així un titular, una primícia, ara aprofitant els micròfons de carrer Major, estaria bé, no? Sí, sí. Que per Carnaval tot s'hi val. Jo primícia. Crec que si revelem així un res, la punteta, no passa res. Sí, no passa res. Primícia, passaran coses. molt de misteri. Bueno, sí, què implica el ball de màscares? Com bé ha dit l'Òscar, recordem que el ball de màscares el tenim a la memòria per Venècia, però el ball de màscares no ve de Venècia. L'invent del ball de màscares és més francès que italià. I, bueno, el que implica portar una màscara, quan tu t'amagues darrere d'alguna cosa, al final, en aquest cas d'una màscara, al final perds la vergonya, et crees com una segona identitat i és com que estàs a resguard darrere d'alguna cosa. I això, bueno, pues implica que també el caràcter i tot això, bueno, ja això passa, ja això, sí, sí. Això passa sovint, això. Hi ha molta gent que en el seu dia a dia és molt reservat, fins i tot té un pèl de vergonya a l'hora de mostrar-se. Veig l'Adrià que m'està mirant molt seriós. No. I després que, escolta, quan es posa una indumentària concreta, es transforma totalment. Això és el que veurem al ball de màscares, entenc. Bueno, això és el que pretenem que passi al ball de màscares. I jo crec que ho aconseguirem. Un ball de màscares que també estarà presidit en aquest sentit pel rei i la reina, el Rafael Lluís i la Francina Pons de Coll a la Bota, perquè, com dèiem, doncs, vosaltres hauríeu d'haver regnat l'any passat per ser les comparses guanyadores del 2020. No va poder ser perquè no vam tindre carnaval. Enguany, que tenim un carnaval de recuperació, un carnaval atípic, doncs heu decidit, doncs, cedir aquest regnat, esperar l'any vinent, i d'aquesta manera, doncs, la Coll a la Bota, a Colors Fantasy i Disc 45, doncs, tindran un regnat conjunt. Ells regnaran de forma excepcional, Edu, perquè que en aquest sentit, doncs, va ser l'entitat que va quedar última en la classificació i d'alguna manera, doncs, és com si haguéssim fet un cop d'estat passant a la primera. Però vosaltres fareu els sèquits reials. Com ha anat tot plegat? Com va sorgir aquesta idea i com l'heu anat treballant? Bueno, de fet, és el que sempre hauria, el que és la ciutat, com he comentat abans, de que va haver-hi una comunió entre els diferents gustos del que és el concepte carnaval. Vull dir, ara mateix el tema, el que ens anomenen les comparses de la ploma i la comparsa de la sàtira, i això va sortir en una reunió d'una assemblea de comparses en la qual, doncs, se va proposar i, bueno, i van acceptar de seguida, doncs, aquesta aposta. I vull dir, doncs, com hem comentat, que tenen que conviure i que, òbviament, a partir d'aquí, doncs, el que sí que ens va costar, tot cal dir-ho, és trobar una temàtica per poder adaptar als dos tipus de com visquem les comparses de Carnaval, en aquest cas Disc 45, Colors Fantasy, la Colla a la Bota, però finalment jo penso que serà, ja no diré digne, jo penso que serà espectacular. A més, l'enriquiment, no?, de la diversa varietat que tenim aquí al Carnaval de Tarragona. Com han anat els assajos? Avui ja hem tingut una primera sortida al carrer del rei i la reina i també de les comparses que porten el sèquit, amb aquesta presentació aquest matí del ninot, de la ninota i la bota, i demà, doncs, l'arribada dels reis del carnaval. Sí, els assajos, la veritat que molt bé. És el que deia l'Òscar. Jo crec que és una oportunitat molt bona perquè la gent vegi que al final la sàtira i la denominada ploma, que a mi aquest terme no m'agrada molt, la veritat, però bueno. L'artesania. Sí, l'artesania. Perteneixem al mateix col·lectiu, en definitiva. O sigui, al final lluitem i anem a lo mateix. No som coses diferents, sinó que estem a lo mateix. Llavors, d'alguna manera, sí que tenim formes de treballar diferents, però tenim un mateix objectiu, així que amb la bota no hem tingut cap problema per portar endavant el regnat. A més, són gent que està molt disposada a fer qualsevol cosa, tenen moltíssimes idees per fer gran aquest carnaval. I nosaltres, a mi i a l'Òscar, que també ens agrada molt la gresca, pues, la veritat és que no hem tingut cap problema en aquest sentit i ens hem portat, la veritat és que bé. Mm-hmm.
Com dèiem, demà l'arribada del rei i la reina a les 6 de la tarda a la plaça Corsini. De fet, nosaltres, Edu, doncs, tindrem ocasió de connectar i poder viure aquesta arribada del rei i la reina demà a la tarda. Què ens espera? Què podrem veure demà a aquesta plaça Corsini, la plaça del Mercat de Tarragona, on també tindrem el pregó de Ses Majestats? Pues jo parlaria simplement d'una paraula, i la paraula és revolució. ¿Vale? Com ja sabeu i ja ha sortit públicament, el concepte de la colla a la bota representen els punquis, ¿vale? I nosaltres, la comparsa de l'artesania, prendré la paraula, Adrià, bueno, pues representen el que és l'ordre, l'exèrcit. ¿Vale? A partir d'aquí pues, podeu-vos imaginar les mil històries. Jo us convido, sincerament, perquè hi ha un esforç molt important de l'acte de demà. De l'acte de demà hem creat una infraestructura importantíssima. Estem parlant de que tenim un grup electrogen que ha arribat tot just fa mitjoreta de 24.000 watts amb un escenari de 10 metres per 8 i que és, bueno, li donarà un aspecte al que és l'espai impressionant. Sí. Què n'espereu d'un carnaval de 2022 que no és encara un carnaval prepandèmia com altres activitats que s'han anat modelant, aprofitant aquesta sortida de la crisi sanitària? Faig aquesta pregunta perquè moltes poblacions han esperat o hi ha hagut aquell interrogant fins a última hora de com fer el carnaval. En alguns llocs fins i tot hi ha certes discrepàncies o desavinences en el si del teixit cultural i associatiu amb l'administració de Palmeix per com s'havia de fer aquest carnaval, si és que es podia fer aquest carnaval o no. Ahir n'érem testimonis, però hem de dir que això passa amb alguns indrets del camp de Tarragona. Què en penseu d'una banda, Valtros, d'això, d'aquesta gestió que s'està fent del carnaval encara en el marc d'aquesta sortida de la pandèmia? I què n'espereu vosaltres del carnaval de Tarragona? No sé si també hi ha en el si de la societat tarragonina algú que dubti i vulgui ser encara una mica prudent en la sortida de la variant Omicron. Bueno, jo penso que aquí, tant per part de les comparses del Carnaval com el recolzament de l'Ajuntament de Tarragona, ha estat una aposta molt valenta. Vull dir, lo fàcil seria haver cancel·lat. Ben és cert que fins fa 15-20 dies estàvem en restriccions, temes de mascareta, i tothom hi havia la preocupació de treballar amb mascareta durant una hora i mitja, distàncies de seguretat. Jo penso que el format que té el Carnaval de Tarragona contempla totes les mesures de seguretat, de distàncies, és en exterior i les autoritats sanitàries estan parlant de que, òbviament, no és necessari. A partir d'aquí estem complint aquests requisits i no podem parlar d'un carnaval com, per exemple, a Reus, que hi ha, bueno, el desordre i el que és l'aglomeració. Aquí estarà ben orquestat i en aquest sentit entenc que no té per què veure cap problema, repeteixo. Una resposta molt valenta per part de les comparses de Carnaval i recolzades per l'Ajuntament de Tarragona, perquè hagués estat molt fàcil per part seva, per part de l'organització, de dir, escolta, mira, jo no vull històries i a mi no em vinc amb això. Llavors, s'ha de donar, òbviament, pues, les gràcies en aquest aspecte. Suposo, però, que això també ha condicionat, no?, a l'hora de treballar, a l'hora d'enfocar aquest carnaval, perquè no era el mateix en època pre-Covid posar-se a treballar d'un any per l'altre en la celebració del carnaval, potser exagero ara, d'un any per l'altre, però amb molts mesos vista a la celebració del carnaval, que no pas fer-ho, per exemple, amb una edició com la d'aquest 2022, en què el temps es redueix, potser el format, tot i ser una miqueta més petit, tampoc fa que hi hagin les grans estructures que s'havien treballat fins a l'any 2020, però que al final les corredisses hi han hagut de ser. Entenc, per part de les comparses. Pregunta-li al Dani, que em sembla que no té encara el seu traje i surt demà. No, encara no el tinc, però bueno, estarà per demà. No, sí que és veritat que en aquest sentit el temps de preparació ha sigut molt just. Però també és veritat que la infraestructura no és la mateixa que en un any normal. Hem perdut molts dels actes importants pel camí, que aquest any no tenim, que portàvem molt de temps de preparació. Hem notat, com tu deies, també el número de components de la comparsa. Pensa que nosaltres, parlo per mi i crec que per l'Òscar també, nosaltres ja teníem les llistes tancades de cara a un possible regnat i un tratge pagat.
pensa que hem tingut que tornar a una idea inicial, a regnar a tres comparses juntes, a arribar a un punt intermig de quines temàtiques podien encaixar perquè això fos possible. Llavors s'ha tingut que demanar més diners a la gent. Per tant, hi ha molta gent que econòmicament no ha pogut sortir. Això també baixa el número de components, però encara hi ha això, ja et dic, com ha dit l'Òscar, jo no tinc el traje fet encara i surto demà. Doncs, no ho sé, ara quan acabi l'entrevista, ja suposo que acaba d'acabar de fer els preparatius, vull dir que més a última hora ja no s'hi pot. Sí, ara quan acabi l'entrevista m'emporto a l'Adrià allí que m'ajudi a pagar pedres. Tu, Adrià, a veure, jo això ara vull que... Mira, ara ens ho expliques en antena, ens queda un minut i mig i haurem d'anar a publicitat, però a veure, una persona que viu de manera tan intensa el carnaval com tu, Adrià, vull dir, és que pels que ens estiguin escoltant i no coneguin a l'Adrià, porta matxacant-nos amb el carnaval, vaja, no sé quantes setmanes abans de la celebració del carnaval. Com és que jo sàpiga no surts amb cap comparsa, sinó que el vius des de fora sempre el carnaval? Home, no me puc posicionar. He de ser neutral. Però, Edu, jo volia dir una cosa, perquè enguany s'ha donat una circumstància també especial, no? Perquè el fet de que no hi hagi carnaval a altres poblacions permetrà que visitants d'altres municipis vinguin a descobrir el nivell del carnaval tarragoní. Vaja, doncs mira, aquells que ens estiguin escoltant ara... La gent de Reus. Altres... Jo veig que aquí hi ha com a molts dards enverinats, no? Cap a Reus. Escolteu, que jo després he d'aturar-me els estudis de la Nova Ràdio i aquí estiraran de les orelles, serà a mi. Tranquil·litat, eh? I bons aliments. Moltíssimes gràcies a l'Òscar Urgell i també al Daniel Baello de les comparses Colors Fantasy i Disc 45 per compartir aquests minutets avui amb nosaltres. Gràcies, però... Que vagi molt bé! Permet-me que et robi 3 segons. Gràcies a Fabroker Correduria d'Assegurances, Vichy Catalán, DAM i Poesia Floristeria Romeu, perquè sense ells el Vall de Màscares no hagués estat possible. Doncs celebrem també que hi hagi aquesta bona sintonia en el Toyota de la societat tarragonina que faci impossible un esdeveniment així.